el CUB és una aposta del Movim per tal de tenir en exhibició permanent, especialment fora de l'horari de visita, una mostra d'art les 24 hores al dia. El símbol d'aquest espai, o d'alguna manera el transfons d'aquest espai, és que el Movim no tanca mai. El Movim s'ha convertit en una espècie de punt d'encontre de disciplines i de museus valencians. Aquestes dues mostres només fan que dir que continuem.